Això és increïble! Senyores i senyors! Fa hores que lluiten! És impressionant el nivell que segueixen! Somiant en poder ser el millor del món. Criden, lluiten entre ells i no se sap qui serà el guanyador. Salten, corren, es barallen i no paren de donar-se cops. I l'estadi vibra amb la gran lluita. Qui serà dels dos el gran superheroi? Els crits que donen Això encara continua! Fantàstic! Fins on faran arribar al límit de les seves forces! De cansament. Els crits que donen són tan forts que fan tremolar el cel. Qui serà? Qui serà? Qui serà el que guanyarà? Somiant en poder ser el millor del món. Crostes, vida i suor, la seva pell. És ara o mai. Si no el guanyo, això podria durar hores. Però com ho faré per acabar-lo? És tan petit que no sabria pas on pegar. Oh! Tinc un poc aprofitar d'això. Bé, aquest cop t'enviaré a terra! Qui serà el que guanyarà? Provisió! El millor del món!